el replà, porta oberta, parets grogues, llum molt groga, dormitori, porta oberta, ara et miro, ara no em diu res. Necessito un cigarro, espero no molestar. Un flash, no obro boca, ara miro, ara no em diu res. Deu ser una broma, tu segueixes sense respirar. Necessito seure, espero no molestar. He estat dos minuts mirant amb sort el teu cendrer. Després, inconscientment, he caminat per tot el pis. Me'n vaig, no puc. Tu ja has marxat, m'estic marejant. Ens diem Rosa Luxemburg perquè el nom el va posar el Pol, i doncs per això ens diem així. Que a mi em sembla que ell ho va treure dels llibres d'història, on en el seu moment a l'institut doncs, van descobrir aquest personatge revolucionari, i en el seu moment jo suposo que ho van posar perquè era un símbol una mica de la joventut que nosaltres volíem revolucionar la música. Rosa Luxemburg era una dona implicada en política de la corrent trotskista de principis del segle XX, que va morir executada a Alemanya i que ens va inspirar sobretot per tenir un nom molt bonic i en molts aspectes tenen energia similar a la nostra de quan començàvem. Perquè hi ha moltes coses que no ens agraden de la política o jo què sé, de la societat, i llavors tot això, doncs, com que no som polítics ni som sociòlegs, doncs fem música i intentem plasmar una mica això amb la nostra música. Quan començàvem era un moment en què el panorama musical català no era com ara. És a dir, teníem els grups del rock català els mateixos des de feia 10 anys i no es parlava d'alternatives. I nosaltres veníem allà a fer coses que no s'havien fet. Jo vull dir que és un panorama molt diferent. Estem parlant de quan es començava a parlar d'Antònia Font, que era el més trencador que més o menys hi havia. I a nosaltres ens semblava una mariconada, també. Crec que no ho publicareu, encara que sigui important. Ahir a la nit un altre jove es va acabar suïcidant. Traieu els diners del banc, traieu els diners del banc. No sé contra qui, però tinc ganes de lluitar. Ens vam unir sent els de l'escola. És un grup que surt dels grups de l'escola, som tots del mateix institut, quasi. I ja està, llavors això evoluciona i acabes muntant un grup i fas una maqueta i tires endavant. No és res més enllà d'això, realment, d'uns que s'uneixen i es posen a tocar, i ho vivim molt més enllà d'anar a l'escola. Fa més de 8 anys que estem tocant junts i és molt maco poder seguir tants anys junts, quasi els mateixos membres, amb un model que tenim d'autogestió del grup. Hem estat en discogràfiques, hem estat en marejaments, i ara és molt maco seguir pensant que ens ho fem tot nosaltres, que ens gravem els discos, que ens fem la gestió, que ens fem el manejament, que ens ho fem tot, i és com més còmodes estem podent treballar a la nostra manera, explicant la nostra història, explicant-la com volem, i sabent que tot el que aconseguim és perquè ens hem cuinat, i tot allò que no aconseguim, doncs, perquè no ho hem fet i ja està, i deixar-nos estar de qualsevol altra cosa, de qualsevol empreses o promocions o coses, és igual. Volem fer la nostra vida i ser feliços tocant i anant amunt i avall. Avui tinc el cos ple de coses a dir-te.
Avui he entès quan de mal fa la vergonya i malgrat faig tard i no hi ha... Tastautors és un escenari proper i és un escenari realista, el que acostuma a passar a vegades amb escenaris o festes majors, que a vegades s'espera molt i al final acaba sent molt menys el que s'esperava. Doncs, degut a la crisi, jo crec que s'han buscat alternatives, escenaris més petits, més propers, i quan dic realista és que les places que es poden aconseguir per poder tocar en aquest concert s'aconsegueixen. El Palau de la Música et permet fer un espectacle que no podries fer en un altre lloc, et permet fer un show, portar artistes invitats, el que et permet un escenari com el Tastautors o com un, diguem-ne, un bar ampli és fer una cosa com ara estem fent, que estem explicant una història, és que tota la gent que està en aquest concert estarà per tu i estarà de principi a fi escoltant la teva història. I convençut o no del que hem explicat. Dir-te tantes coses bones i em fa tant de mal. El disc Classe Mitjana és un disc una mica típic, perquè és un disc conceptual. Nosaltres li hem dit novel·la musical, perquè no és simplement un recull de cançons. Nosaltres el que fem és explicar una història a partir d'aquestes cançons, és a dir, té un inici, un nus i un desenllaç. Fins i tot el disc té il·lustracions per anar seguint la història i quan ho toquem, el toquem tot seguit i faig una mica de narrador i posem projeccions amb dibuixos que expliquen la història. I el que fa Classe Mitjana és una reflexió sobre el moment que estem vivint. És a dir, evidentment, comencem parlant... El detonant de la història és un jove que suïcida per una situació econòmicament i personal molt precària. I a partir d'aquí comencem fent una reflexió sobre els motius polítics i el nostre protagonista acaba reflexionant també sobre els motius psicològics que han creat la crisi i que alhora doncs, la crisi els alimenta. Hem fet acabar la història d'una manera més maca del que acabaria en realitat. Sí, és una història i ha de ser bonica. Nosaltres fem música bonica. Tecnològic, orgull i estatus social. Avui no aniré a comprar. Avui no aniré a comprar, no sé si serveix, però tens ganes de lluitar. Classe mitjana teòrica arriba de felicitat ascendent. Molt progrés i llibertat, però el meu amic s'ha penjat. Traieu els diners del banc, traieu els diners del banc, que tots se'n fons i que així ho podrem arreglar. Xifres, no vull sigles, no.